Des de temps immemorials, cada 24 a la nit celebrem l'Amic Invisible. Cada any realitzàvem una cerimònia per entregar-nos els regals i el 2017 vam començar a realitzar unes proves prèvies a la cerimònia. Ja portem 3 anys realitzant les mateixes proves. És hora de canviar. Proves avorrides i repetitives? Ja no! La moda del joc d'escapada arriba al 20 Amic Invisible 20. Benvinguts al 20 Amic Invisible 20. Aquest any, des de RMR ens hem volgut reinventar. Per aquest motiu hem creat una nova manera de celebrar-lo. Sabem que portem 2 o més anys fent les mateixes proves o de molt semblants i que ens heu demanat canviar-les. S'han acabat les proves individuals. Ja no menjarem caletes ni imitarem una persona davant de tots. Ja no farem tant el ridícul. Aquest any realitzarem un joc d'escapada, en anglès Escape Room. El joc d'escapada serà realitzat per tota la casa del Felip i la Cecília, a excepció del lavabo petit i l'antiga habitació de la Núria. No es podrà sortir de la casa i s'hauran de seguir les pautes i normes estipulades per l'organització en tot moment. Tot per un bon funcionament del joc d'escapada. Aquest joc d'escapada consisteix en una història on vosaltres sereu els protagonistes. La història serà representada en uns vídeos que anireu veient al llarg del joc. Tot el que s'esmentarà en la història narrada haurà d'aplicar-se al joc d'escapada. Per avançar dintre del joc anireu realitzant diferents proves que al final de tot us portaran a la sortida, on hi hauran els regals. T'esperem el gran dia, aquí, al menjador, Sala d'Estar.